Serà la primera sense restriccions des de l'esclat de la pandèmia. L'ocasió ho val i després de 10 anys de trajectòria, la Fira de la Botifarra arriba el primer cap de setmana de març més consolidada que mai. En aquesta 11a edició, per primera vegada comptarà amb les 7 cansaladeries de la Garriga, ja agrupades sota un segell de qualitat propi, la marca Botifarra de la Garriga. Enguany, l'aposta pel producte local és clara. Més de 30 parades oferiran productes artesans, amb la botifarra com a protagonista. Això sí, de gustos ben diversos. De bolets, de rovellons, les botifarres de calçots també que fem, i llavors de bacon amb formatge i també d'escalivada. L'única setmana a l'any que poden trobar tots els productes que nosaltres elaborem és la setmana de fira, perquè la resta normalment sempre fem tant de botifarres d'ou com de crues, 4 o 5 varietats diferents, mantenint-les de temporada. Majoritàriament les botifarres que farem seran amb productes de proximitat, però volem sorprendre el públic, ja que ve també es desplaça de lluny, i apostem per sabors del món. En total, entre 500 i 700 quilos de botifarra de la Garriga, però si bé serà el producte estrella, no serà pas l'únic. També tindran expositors l'Associació Agrària i l'Agromosaic. El que farem serà productes de la nostra associació, portar-los, demostrar l'interès en l'ecologia, amb la proximitat, amb la temporada. Hi ha calçot, hi ha mongeta, hi ha oli, hi ha alguna de verdura, hi ha alguna de mel. Aquest any l'Ajuntament ha decidit atorgar la gestió de la fira a una empresa especialitzada, amb la voluntat de professionalitzar-la. No podem vendre o oferir aliment, que és la botifarra, a les nostres parades, que no hagi estat elaborada pels cansaladers i cansaladeres de la Garriga. Això es havia de garantir. Per això, des de l'Ajuntament hem fet un pas més per tal de, amb una màxima transparència, oferir la gestió de tot l'espai de la fira a qui pogués garantir-se la traçabilitat del producte. Tant la gent de la Garriga com la gent que ens visita dels pobles del voltant i que venen a gaudir de la fira, més enllà d'endur-se doncs, que la Garriga fem botifarres i que la Garriga doncs, hi ha modernisme i que la Garriga hi ha moltes coses per veure, s'emportin que la Garriga es menja molt bé i que la Garriga hi ha una consciència per fer les coses ben fetes. Sobretot a l'espai gastronòmic Botitast. Amb l'acompanyament de propostes musicals locals s'hi podran degustar 4 platets amb botifarra. Per primera vegada també s'oferiran entrepans. Des de les 10:30 del matí fins a la 1 de la matinada, el dissabte, cuina oberta ininterrompudament. Hi ha un equip de 18 persones on hi seran tots els cuiners i cuineres professionals. Una altra novetat, la ubicació de l'espai Botiaula, a l'antiga sala d'exposicions Andreu de Mason, on s'hi faran xerrades, degustacions i maridatges. Tota la programació ja es pot consultar a la pàgina web firadelabotifarra.cat.